Hola, en aquest vídeo et vull parlar de 3 massatges o experiències molt especials, relaxants i úniques que pots regalar per Nadal o en qualsevol època de l'any quan és l'aniversari d'algú o inclús per fer-te un regal a tu mateix o mateixa. La primera experiència que et vull explicar és el massatge volcànic. El massatge volcànic és el preferit de moltes persones, és una experiència molt relaxant perquè es fa en pedres volcàniques calentes. Les pedres són aquestes, són volcàniques perquè aguanten molt bé el calor i s'escalfen prèviament amb aigua i després de fer un massatge amb oli calent amb les mans es passen aquestes pedres que ajuden moltíssim a relaxar la musculatura. A més, la pedra fa que es puguin treballar millor les contractures però sense fer tant de mal. Per tant, és un massatge ideal per persones que estan molt tenses, que tenen contractures, també per persones fredòliques, és ideal per les èpoques de fred i és una experiència, com us he dit al principi, que normalment agrada moltíssim i ajuda a sortir molt i molt relaxat de la consulta. La segona experiència que us vull explicar és el massatge aquàtic. Més que un massatge és una experiència, perquè no consisteix tant en un massatge en si, sinó en una experiència que et permet flotar dins l'aigua. El fet d'estar en posició horitzontal, sostinguda en tot moment per una persona, fa que ens puguem deixar anar molt més fàcilment. L'aigua és calenta, per tant també ajuda a relaxar moltíssim la musculatura i és com un viatge. Moltes persones relacionen aquesta experiència en quan érem nadons i estàvem sostinguts als braços de la nostra mare o de la persona que ens cuidava. Aquesta sensació ningú més l'ha tornat a tenir des que érem nadons, per tant és molt especial reviure-la de nou. També moltes persones ho relacionen amb el moment fetal, quan estem dins la panxa envoltats d'aigua calenta i estem flotant dins l'aigua i no ens preocupa res del món extern. Per tant, és una experiència que difícilment moltes persones hauran viscut, ens evoca unes sensacions molt úniques i val la pena provar-ho. I la tercera experiència que és ideal per regalar i molt especial són els packs amb spa. Els packs amb spa consisteixen d'un massatge en parella i d'una hora d'spa privat per vosaltres sols abans o després del massatge. L'spa és l'spa de Mas Guitart, que està a la Vall de Bianya. És un spa molt acollidor, molt bonic. L'aigua està calentona, a uns 36 graus, i hi ha una sauna i un bany turc. I els massatges que podeu escollir són de diferents tipus, però avui us parlaré especialment del Sumum, que és el massatge més complet que tenim i que es tracta de provar una mica de tot. És un massatge que dura 1 hora i mitja i podreu provar la xocolateràpia, que és molt especial, amb una envoltura de xocolata. Podeu provar les pedres calentes, el massatge aquàtic i el quiromassatge, que és el massatge normal. Provareu una mica de tot i sortireu d'allà flotant pels núvols i després amb l'espa segur que us acabareu de relaxar moltíssim. Els packs amb spa són una experiència molt completa, molt relaxant i molt divertida per compartir amb algú. Espero que us animeu a provar alguna d'aquestes experiències i si voleu conèixer més informació o voleu veure algun vídeo del massatge aquàtic ho podeu fer a través de la meva web, que és albalonso.com, i si teniu dubtes em podeu escriure. Fins aviat!